És molt curiós perquè la pel·lícula, quan va sortir, inclús al començament jo em vaig quedar acollonit perquè vaig rebre uns atacs increïbles d'un sector catalanista i una revista que es publicava en català que em van fotre un atac que em van dir què has fet? Què has fet amb aquesta pel·lícula? Tu has carregat tot. Jo deia, no, si aquesta pel·lícula... Clar, jo en aquella època, bueno, i sempre he sigut molt amic del Candel. El Candel i jo érem molt amics i participàvem. Jo deia, no, si precisament això... Els mateixos que van fer això, uns 4 o 5 anys després em van fer un homenatge. Em van demanar perdó i em van fer un homenatge en un restaurant de Barcelona i em van dir, escolta, em perdona perquè ens havíem equivocat. Perquè la pel·lícula no solament no és un atac, ells de què es queixaven? Es queixaven d'aquella escena en què els senyoritos, els gamarussos, que diu del bar, els hi diuen xarnego, murciano, i utilitzen aquestes... I escolta'm, això no és utilitzat. No, però això és el que passava amb uns determinats nivells. És a dir, la pel·lícula sempre va intentar explicar la veritat de tot. Fins al punt que, no sé si recordes l'escena que hi ha a Porullera de Guadix, que per mi és la millor escena de la pel·lícula, l'escena clau de la pel·lícula, l'escena en què baixa aquell policia, va, els reuneix a tots i diu avui treballaràs tu. Aquell home era el que ho feia a Porullera de Guadix, o sigui, no estava fent res d'actor, no, estava fent la seva feina. Passa que ho havíem organitzat així. Les cases, les coves que surten també són coves de Porullera de Guadix i de Guadix. O sigui, jo vaig intentar fer tot la veritat. I d'això és el que se n'ha valgut la pel·lícula al cap dels anys. És a dir, ara mateix encara, bueno, mira, aquí estàs tu, per demostrar que la pel·lícula encara està viva. I això, i a Lloret de Mar, sempre que jo vaig a Lloret de Mar, encara sóc una figura perquè, bueno, el Jordi Pujol, a l'època del Jordi Pujol, representava quelcom, un dia li va dir a aquest, mira, aquesta és la pel·lícula de Lloret de Mar. La censura va voler treure, i hi ha un fet molt curiós, i és que quan la censura va voler treure les frases en català, des de la Delegació d'Informació i Turisme de Barcelona li van dir, no, escolti'm, aquesta pel·lícula, si algun valor té, és que està en castellà, però que hi ha una sèrie de frases en català que representen realment l'autenticitat de Catalunya. Hi ha unes quantes frases que han quedat, perdona. O sigui, per exemple, la frase que diu l'actor, aquell que va en el tren. Porque es lo que yo digo. Aquí me moría de hambre. Allí encontré trabajo y comida. ¿De dónde es uno? Pues de donde puede vivir. I una altra frase que ha quedat, hi ha uns que el diu, mira, uns nous habitants per Lloret, diu sí, i ho porten a la casa a sobre. I aquests són dels que es queden. Millor, perquè són dels que penquen. És veritat, i els fills d'aquests més catalanistes que vostè. Això mai. I jo vaig estar a punt de fer la segona part de la pel·lícula. I volia fer precisament la història dels fills, més catalanistes, clar. No ho vaig fer, la vida va per un pot, però últimament vaig tenir una experiència molt curiosa. Un discurs que va fer el Rufián, com ho deia, el castellano parlante i independentista. Una cosa. I jo vaig dir, mira, aquest és un dels fills de la Piel Quemada. Hi ha una nova generació de més catalanistes que els vells. Primer, la pel·lícula neix d'un moment, i crec que això és important, d'un moment molt important de la vida. Jo vaig estar un any assistint a la mort d'una noia. Jo tenia 20 i pocs anys, jo estava enamorat d'ella, però els metges em van dir morirà, i jo vaig estar un any al costat d'ell. Quan es va morir, jo tenia un soci i em va dir, escolta'm, deixa't estar de coses, posa't a treballar i oblida't de tot això. Jo tenia 20 i pocs anys, però allò em va marcar.
Aquesta persona que va morir era extremenya. I això em va portar, amb ell havíem parlat d'aquestes coses, i això em va portar lentament, vaig començar a escriure i vaig fer La piel quemada. Bueno, vaig muntar el tingladet, la cosa, i vaig començar el rodatge. I al cap de 24, al cap de fer un rodatge, m'estic equivocant. Tinc el càstig equivocat. M'estic equivocant, pago a tothom i tornem. Vam tornar a Barcelona, potser és el dia que jo he estat més clar de la meva vida. I no vaig reemprendre la pel·lícula fins al cap d'un any. I jo amb el repartiment de la pel·lícula estic encantat. I amb tota la pel·lícula estic encantat de la vida. I la pel·lícula va ser seleccionada pel Festival de Valladolid. A Valladolid la pel·lícula va caure, però de conya, de tal manera que li van donar la Caravel·la de Plata, després ja no es dona. L'estrena a Barcelona va ser un èxit esclatant. En el Cine Balmes es va muntar un judici a la pel·lícula. La pel·lícula va anar molt bé, i hi havia una sèrie de testimonis importants. Un dels primers testimonis que comença a parlar és la Maria Aurèlia Capmany. I la Maria Aurèlia, quan comença a parlar, com així, comença a parlar en català. Immediatament hi ha un tio allà que diu en castellano, i la Maria Aurèlia Capmany diu no, en català, i parlaré sempre en català. S'ho organitza un merder, però total, que en ple merder s'apaguen les llums de la sala. Estem aquí, jo baixo, i al cap d'un rato el tio diu no, ho sento, hem de suspendre això perquè ens hem quedat sense llum. I jo li dic a l'empresari, quina pena tu, ara que això estava, diu, què et penses? L'he pagat jo la llum. Diu, que vols que em trenquessin les cadires? Sí, això que s'ha acabat malament, això que s'ha acabat a hòsties, Això és una anècdota. Perpinyà va ser un èxit sempre, sempre la passaven. I a més, el que anava per la Fundació Largo Caballero, que és un crític de Madrid, que ha fet un llibre que se'n diu La piel quemada. És un llibre que recull tota la història del cine i la immigració, però hi ha unes 150 fitxes, però Orson Welles, Hollywood, tothom, i esclar, la més a Espanya, és La piel quemada, és la clau, perquè li dona títol al llibre, que jo vaig quedar collonit, em va demanar permís, i com no, jo que t'haig de donar les gràcies de que facis això. I segueix viu, bueno, mira, tu estàs aquí. És una pel·lícula que està viva. Per això jo de vegades vull defensar altres pel·lícules, perquè aquesta ja es defensa sola.